Són curiositats farmacèutiques originals de finals del segle XIX i principis del XX. Tots ells exposats al Museu Tomàs Balvei de Cardedeu en el marc de la Farmàcia Rural Balvei, que precisament és una de les més antigues i completes conservades a Europa. El que hem intentat és explicar algunes fórmules magistrals d'aquelles que es feien servir abans i que evidentment s'elaboraven en els laboratoris, allà darrere la rebotiga de la farmàcia. Intentem ensenyar i explicar és amb quins estris i aparells es dispensaven. Entre tots ells, l'aigua del Carme és un dels productes que pot generar més curiositat. I és que a alguns els costava diferenciar entre el bon i el mal ús dels medicaments. Hi ha uns col·lectius, a vegades doncs, els col·lectius religiosos, etc., que podien veure amb excés l'aigua del Carme i hi havia fins i tot alcoholisme derivat d'aquest producte. L'exposició vol explicar el que hi havia abans, però també el que hi ha ara. Per això, en les properes setmanes incorporaran medicaments actuals per comparar els productes que tenen la mateixa funció. Tot plegat produït per la xarxa de museus i farmàcia amb la col·laboració de la Fundació Concòrdia Farmacèutica.